aquest conveni que portem avui a la seva aprovació és un pas més cap al nou dipòsit d'aigua, cap a aquest equipament tan important que necessita la ciutat. Com saben, aquest nou dipòsit s'ha de situar a Batet, a la zona de Batet, la Vila, concretament al carrer Volcà Safoni, al carrer Volcà Subià. Hem firmat a primers de març un conveni amb la propietària d'aquesta parcel·la per tal de poder obtenir la disposició anticipada de la mateixa. A canvi, doncs, farem uns pagaments anuals de 2.000 euros fins al valor total de la compra d'aquesta parcel·la. I això ens permet ja, de fet ja han començat a fer les primeres cates, i ens permet ja començar a mirar com s'haurà de construir el dipòsit, i a la propera setmana hi haurà ja el projecte, bueno, els propers 10 dies hi haurà el projecte definitiu ja del dipòsit, i amb tot això doncs podrem ja anar caminant per la construcció d'aquest nou dipòsit. Ara, des del punt de vista de poder reubicar, no tenim problema, ara simplement és la qüestió d'acabar de fer el projecte i ja fer l'adjudicació per la seva construcció. Per tant, el que proposem avui és aprovar aquest conveni amb la propietat per poder disposar d'aquestes parcel·les. Vinga, senyor Rubió, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres pensem que és una inversió necessària, com ha dit el senyor Josep Gelis. L'únic que, evidentment, nosaltres pensem que aquesta inversió ha d'anar a càrrec de l'empresa adjudicatària del servei. Entenem que és així, que tot el cost de la construcció del dipòsit anirà a càrrec de l'empresa adjudicatària. I els 2.000 euros del terreny també els pagarà l'empresa o els paga l'Ajuntament? No. Després, sí, si ens pot aclarir això. En tot cas, aprofitar per comentar doncs, que, com s'ha vist, tots els temes relacionats amb l'aigua són bàsics i importantíssims per qualsevol ciutat, i nosaltres ho hem dit reiteradament, com també ho han comentat els companys d'Esquerra, en algun moment apostem per la municipalització d'aquest servei i perquè es comenci a treballar. Vam presentar una moció que no va prosperar, tornem a demanar doncs, que es comenci a estudiar la municipalització com en altres llocs s'està començant. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Bernal. No? Molt bé, senyor Josep Gelis, si vol intentar aclarir això. Respecte a la construcció del dipòsit, com hem explicat en alguna ocasió, la pròpia concessionària té uns ingressos ja previstos i fets. De fet, té un saldo a favor justament per poder fer front a la construcció d'aquest dipòsit. Per tant, diguem-ne que a la ciutat no li hauria de costar diners. Respecte a la parcel·la, nosaltres som de l'opinió que a la parcel·la on hi ha d'haver un equipament tan important de la ciutat ha de ser propietat de la ciutat. Per tant, no hem volgut de cap de les maneres que això fos propietat de la concessionària, sinó que ha de ser propietat de la ciutat. Hem començat a fer aquest pagament. Queda un petit serrell que no tindrà molta importància, però l'hem d'acabar de tancar del tema econòmic, però aquests pagaments que irem fent anualment fins a la finalització del dipòsit i després farem la compra definitiva, doncs això ja serveix a compte del valor total. Per tant, estem una mica en la línia aquesta de que on hi hagi el dipòsit la parcel·la sigui propietat de l'Ajuntament, de la ciutat. I aquest és el motiu. Demà, senyor Rubió. Sí, només una cosa. Com que la concessió s'acaba el 2029 i vostè ens diu que els terrenys han de ser propietat municipal, esperem que el 2029 l'aigua també sigui municipal. I votem a favor. Molt bé, penso que era... Sí, s'ha d'aprovar. Només afegir perquè la gent tingui la importància, doni el valor que té el fet de fer aquest dipòsit. És a dir, ara, en el dipòsit que tenim aquí a Montolivet, en 7 hores, si hi hagués una avaria i no poguéssim portar-hi aigua, i estar amb els serveis doblats perquè sempre podem portar-hi aigua i així, en 7 hores la ciutat es quedaria sense aigua. I per tant, en tindríem un problema gravíssim, i va haver-hi un moment que hi va haver-hi doncs, també una situació d'angoixa per una possible contaminació. La situació és precària i necessitàvem fer això. Quan tinguem aquest nou dipòsit, pel que m'han explicat, en el temps en què estar d'emplenar un dipòsit,
l'altre pot estar, o sigui, sempre tindríem aigua perquè emplenaríem un dipòsit en el temps en què es buidés tot l'altre per al consum normal de la ciutat. I sempre tindríem un dipòsit que podria subministrar tota la ciutat. A més, crec que és molt encertada aquesta decisió que també s'han pres per serveis tècnics i així, doncs, de posar-los a dos punts diferents de la ciutat, separar-los, perquè ens donarà la possibilitat, no sé si hi ha en la mateixa obra, però veurem ara el que es fa, de tenir dos accessos en el fantàstic aqüífer que tenim a la ciutat d'Olot. I per tant, jo crec que aquesta és també d'aquelles notícies de ciutat que et fan alegria de poder explicar. I en fi, i en quant a això de les concessions i de la municipalització, jo ho entenc perfectament el que diuen, el que passa que el fet que ara puguem fer aquest dipòsit sense que ens haguem de preocupar de veure d'on sortiran les inversions, crec que això també diu alguna cosa de que el moment en què es va fer, doncs aquesta concessió es va fer ben feta i es van preveure moltíssimes coses, i el preu de l'aigua aquí a la nostra ciutat, i ho hem mirat en comparació amb altres ciutats, el preu de l'aigua a la nostra ciutat és dels baixos de les comarques de Girona. Però bé, no estaré aquí, em pot estar absolutament segur, però els que estiguin aquí el 2025, m'imagino, hauran de començar-se a preocupar, i en què fem el 2029, de treure doncs una concessió, municipalitzar el servei, amb una decisió de molta transcendència, i en fi, espero que tinguin molt d'encert els que hagin de prendre la decisió.